El Banc de Sang i Teixits és el responsable a Catalunya d'abastir a tots els hospitals de sang i components sanguinis en funció de les seves necessitats. Això vol dir també, doncs, que som els responsables de rebre de la donació d'aquesta sang i d'aquests components sanguinis, entre ells el plasma convalescent. Els hospitals de Catalunya participen dels diversos estudis que hi ha tant a nivell nacional com a nivell internacional. En aquests moments, els hospitals estan treballant en 3 estudis, 2 assajos clínics i un estudi observacional, i properament entrarem en un altre assaig clínic per veure com funciona i com d'eficient és el plasma convalescent. Dit això, és important saber que avui per avui tots els hospitals de Catalunya tenen, a través dels seus serveis de transfusió, a l'abast seu el plasma convalescent per estudis observacionals. Bé, la resposta ha estat realment positiva. Tenim més de 6.000 persones apuntades en el formulari per tal de donar plasma convalescent, tot i que s'ha de dir que no tothom té els criteris per poder-lo donar, malgrat hagi passat la malaltia. Així que si vostè ha passat la malaltia i té algun d'aquests criteris, és a dir, té més de 18 anys, no li han posat mai sang, no ha rebut mai una transfusió sanguínia i en el cas de ser senyora no ha estat mai embarassada i vol formar part d'aquests estudis per tal d'ajudar els malalts, apuntis a la pàgina donarsang.gencat.cat, on veurà un formulari que si l'emplena nosaltres el trucarem i mirarem si té els criteris. Hola, el que em va motivar a ser donant de plasma Covid-19 va ser el poder aportar, per una banda, el meu granet de sorra per ajudar a aquelles persones que tenint la malaltia tenien pitjor pronòstic. I per altra banda, saber que amb una petita aportació per part de qualsevol persona que sigui donant de plasma del Covid-19, que es pugui contribuir a trobar la vacuna que ens vagi bé a tota la societat. El procés de la donació de plasma és molt senzill. Només cal anar i és com una simple donació de sang. L'única cosa que et posen connectat amb una altra màquina que centrifuga la sang i extreu el plasma. I la sang sense el plasma, en 4 períodes, te la tornen a introduir, per la qual cosa no tens cap símptoma de cansanci o qualsevol altra història.